Hi havia una vegada un bon home que, per donar exemple al seu fill que es deixava guiar massa per l'opinió dels altres, va agafar el seu ruc i marxar amb ell cap al poble veí. Dos llenyataires que venien en direcció contrària no es van poder estar de comentar que on s'era vist que un fill deixés que el seu pare caminés mentre ell anava còmodament assegut. Fent cas al que havien escoltat, el pare pujà al ruc i el seu fill es posà a caminar. Més endavant es trobaren dos pagesos que, tot dissimulant, comentaven que on s'havia vist un pare amb tan poca consciència com per deixar que el seu fill, menys fort que ell, anés caminant. Escoltat això, cap dels dos pujà sobre el ruc i anaren caminant. Poc abans d'arribar al poble veí es trobaren dues velletes que, tot xiu-xiuejant, els prenien per babaus, ja que, podent anar asseguts sobre el ruc, es cansaven caminant. Escoltat això, pare i fill pujaren sobre el ruc. En arribar al poble, molts els acusaven del seu poc enteniment en veure que el ruc anava massa carregat. Arribats aquí, el pare recomanà al seu fill la necessitat de tenir una opinió pròpia, ja que facis el que facis, sempre hi ha algú a punt per criticar-te. Fes el que creguis que has de fer i no t'amoïnis pel que digui la gent. I conte contat, ja s'ha acabat.